Árboles. Els nens passen gana. De part del tercer món. Pobresa, també. Masclisme. Atemptats i terrorisme. Guerra. Guerra. Sí, absolutament. L'islam, guerra, també. Uf. Terror. Terror. Los atentados y no sé qué. I si no fem res, és que això continuarà i seguiran expandint-se i no sé com acabarà. Creieu que és important i que us dona una informació super bàsica dir d'on és la persona? No. Es que yo estoy esperando a la abogada. Sí, soy yo. ¿Puedes explicar qué le ha pasado? Sí, bueno, pues iba por la calle y nada, y una chica pues me ha cogido el bolso, me ha robado, me ha tirado al suelo incluso. ¿Puedes hablar en catalán, Me lo entiendo, sí. Que vale, entiendo, sí. Vale. Busques alguna cosa especial? Sí, m'enduré un pernil d'aquests que he vist mira, per aquí. Aquí tinc uns quants, mira aquí. Està bé, mira. Sí. Moltes gràcies. I d'on dius que ets, tu? Sóc del Pakistan. De quina part? Cap al sud de Pakistan. Està bé. Es guanya molta pasta fent això de la xatarra o què? Jo no treballo amb això. Com? I de què treballes? Jo treballo amb una neige i ara sí que estàvem tirant l'escombrera de la casa. És un dels estereotips que tenia, per exemple, amb els pakistanesos, del curt que hem fet, se m'han trencat totalment. Això m'ha deixat molt clar que nosaltres diem anem al paqui sempre, però no saps si som pakistanesos. És una cosa que jo tenia aquest estereotip i pugui donar això. Veus el punt de vista d'una altra manera. Un projecte on no t'avorreixes i aprens molt sobre la cultura d'altres països. Quan ens vau fer les primeres preguntes em vaig equivocar respecte a la definició d'islam. Ho vaig relacionar amb el grup terrorista i per res. Islam és la religió i que hi hagi un grup terrorista és una altra cosa. I com que es fa una crítica i es descobreix una altra realitat que potser és que no veus en, no sé, en el teu dia a dia. Vull que aquest projecte es quedi aquí, saps? Sí. Que mola perquè nosaltres ho podem portar a altres àmbits, en plan amics i coses així. Tot és veure-ho des d'un altre punt de vista i estar obert a noves idees i a entendre l'opinió d'una altra persona i no tancar-te en banda en els teus pensaments o la primera impressió d'una cosa. Cerrar, como decir, todos los mitos que tienen las personas sobre alguna religión o sobre algunas personas, o sobre todo sobre los inmigrantes.